resposta, les principals... Una primera en relació a la sequera. No veig en l'acord de govern res relatiu al tema de les sancions o bé tombar-les. En segon lloc, m'agradaria es farà servir o el govern ha acordat alguna cosa en relació amb mantenir com a base del govern d'Aragonès sortint i que comptava amb el suport ja del PSC. Si aquest document s'ha dit, i el president Pedro Sánchez han fixat alguna data per trobar-se ells i mantenir una reunió que s'ha aixecat arran del finançament singular amb diverses comunitats autònomes i les declaracions de Montero bàsicament que han generat certa polèmica.